Família d'informàtica. Per a tots els que esteu interessats en la informàtica, l'IES l'Estació us ofereix 2 cicles formatius, un de grau mitjà, el de sistemes microinformàtics i xarxes, i altre de grau superior, el del desenvolupament d'aplicacions informàtiques. Estem compromesos en oferir una formació de qualitat i actualitzada, en les millors ferramentes actuals, tant tecnològiques com pedagògiques, sense perdre de vista les novetats. El cicle de grau mitjà ens ofereix una formació orientada al manteniment, reparació i muntatge d'ordinadors i de xarxes, el que el permetrà treballar en una tenda d'informàtica, venda i reparació d'equips, components i perifèrics, en una empresa de serveis informàtics, xarxes d'instal·lació, de programació, manteniment d'equips i teleassistència, en empreses de qualsevol tipus, públiques o privades, amb una quantitat important d'ordinadors que requereixen un departament d'informàtica per al seu desenvolupament i manteniment. Estem així en la classe de muntatge i manteniment d'ordinadors del cicle mitjà de sistemes microinformàtics i en xarxa, i això és l'aula taller que utilitzem per a muntar i desmuntar i mantenir ordinadors. El cicle de grau superior està orientat cap a la creació de programes software, implantació d'aquests sobre distintes plataformes, web, client-servidor, programar lliure, etc., així com el disseny i explotació de bases de dades. El camp del desenvolupament de programar està en contínua expansió i amb un gran futur. Toca tots els camps de l'activitat empresarial. Es programen màquines, programes de gestió empresarial, portals web, tendes virtuals o inclús jocs. Es posen les funcions que realitza un titulat en... Les tasques principals en Estudio Intro està basat en el que és disseny gràfic i programació, com hem comentat abans. En el tema en logotipos, cartelleria, catàlegs, disseny gràfic en general i el que són les pàgines web, programació B2B, el que és comerç electrònic, tendes virtuals. I principalment les meves tarees han consistit en la programación y las bases de datos. Algunas de las tareas que nosotros realizamos es la atención telefónica. El cliente llama preguntando, nosotros le asesoramos y finalmente le vendemos el producto. Enumera les competències que han de tindre els tècnics en... Així en Estudio Intro el que valorem prou és la iniciativa, la creativitat i sobretot el treball en equip. Les competències personals i formatives que més valorem sobretot són l'interès per aportar coneixements a un equip de treball i la capacitat d'esforç per a portar a terme les tasques que s'encomanen, individual o col·lectivament. Per què t'agrada la teua feina? I he vingut així i he tingut l'oportunitat de treballar en el que a mi m'agrada, que és la informàtica, i quan vaig començar a estudiar en l'Institut de Programació em va agradar, em va cridar l'atenció i al final he acabat així treballant en el que m'agrada, en programació. T'ha servit el que has après al cicle? Lo interessant dels cicles és que les assignatures són molt pràctiques i molt orientades ja al món laboral. Les pràctiques a les empreses les consideren molt interessants perquè serveix com a referència d'una persona dins del món laboral o del futur món laboral. ¿T'han servit les prácticas a la empresa? Te da la posibilidad de quedarte en una empresa a trabajar al hacer las prácticas, como es mi caso, que adelante, que es una buena opción para dar salida al mundo laboral. Hi ha possibilitats de quedar-se a l'empresa quan acaben les pràctiques? Caixa Ontinyent selecciona el seu personal interí o temporal, sobretot i majoritàriament del personal que ha fet pràctiques formatives a Caixa Ontinyent. Quins consells donaries a un alumne que ha finalitzat el cicle formatiu? Pues que adelante, que te abre las puertas de muchos sitios, de muchos trabajos y sobre todo que aprendes un montón sobre el trabajo que a ti te gusta. El nostre objectiu és aconseguir la millor relació entre la formació i el món laboral.